mentrestant, milers d'estudiants segueixen el curs online o ho intenten. A Mataró posen en marxa ara una mesura per corregir la bretxa digital, per oferir wifi a famílies que no en tenen. Millorar la nova normalitat, podríem dir, amb serveis com aquests, és l'objectiu d'un esdeveniment digital, una hackathon, que s'ha fet al cap de setmana amb suport d'entitats com el Mobile World Capital. Que cap estudiant no es quedi sense seguir les classes perquè no té internet. És el que aquest grup de Mataró pretén estendre arreu amb el sistema que ja ha arrencat a la capital del Maresme. Aquí ja hi ha 8 hotspots, punts que cedeixen el seu internet sobrant a famílies que no disposen de connexió i que tenen fills en edat escolar. En Xavier és un dels membres de Mataró Sense Fils i ell mateix el comparteix amb els veïns que el necessiten. És un sistema segur que no suposa cap problema per qui fa la donació de wifi. El sistema comparteix l'excedent de xarxa que tu tens a casa. És a dir, no permet que en cap moment els receptors puguin saturar la teva donació en xarxa. A més dels particulars, les entitats també poden compartir la seva xarxa. A Mataró ja són 2 els instituts que s'han afegit a aquesta iniciativa. Comparteixen el seu wifi perquè les famílies del voltant que ho necessitin s'hi puguin connectar. Aquí una 50ena de famílies no tenen accés a internet i això pot suposar un problema important. Des del 14 de març fins al 14 de setembre, que és quan es preveu començar el curs vinent, estem parlant de mig any. Perdre mig any jo crec que pot provocar unes diferències més grans de les que ja existeixen. Un altre dels projectes guanyadors de la hackathon és Higidot, un kit d'higiene centralitzat per fer més fàcil i segur tornar a comprar a les botigues, oferint la possibilitat de reutilitzar el material esterilitzant-lo a empreses properes. Gimnasos, espais oberts o aplicacions per posar en contacte voluntaris i persones que necessiten ajuda han estat altres dels premiats en aquesta iniciativa per fer millor i més segura la nova normalitat. Ana La Saga, TV3, Mataró.